uns usos, podríem dir, més luxosos. Els usos que tenia la vaixella metàl·lica, per exemple. I aleshores la ceràmica es va fer un xic més complexa per imitar aquests tipus metàl·lics. Els peus, aquests bols que abans eren plats i recolzant de la terra, ara s'hi fan uns peus, com es fan les copes, unes formes que recorden les formes metàl·liques, uns acabats brunyits, quan la ceràmica encara està per coure, que els imita la lluentor, la brillantor del metall, les formes estètiques de les copes de metall amb aquestes costelles incises, fins i tot el color del metall. La plata a l'antiguitat és el que intenta imitar aquesta peça que està feta a Etrúria, és un tipus de material que és un buquero nero, és una peça molt específica de la cultura etrusca i que amb aquest color negre intens intenta reflectir el que serien les vaixelles de plata. A més, aquestes nanses tan elevades també recorden les nanses de les copes metàl·liques. I si us apunteu una mica com es per aquí, veu veure la paret tan fina. Una copa de metall és fina, una copa de ceràmica acostuma a ser més gruixuda. Per tant, és una imitació per aproximar-se al metall noble. I aquí podeu veure en peces que sí que són metàl·liques com realment la ceràmica